Siempre quise ser enfermera, creo que es una profesión muy vocacional. Per mi ha estat una mica la meva vida, no? I ha sigut una font de satisfacció i de disfrutar amb el que estic fent. Para mí la enfermería, ante todo, es empatía. Empatía, per suposat. Professionalitat. Esforç, molt d'esforç. El compromís social. Lideratge. Som pilars des de l'inici fins al final. Som tot un motor i si falta una d'aquestes, no funcionarà. Cadascú té la seva tasca, però sí que el lideratge infermer és molt i molt important. Sempre es mostra l'enfermera agafant de la mà amb un pacient, no? L'atenció centrada en la persona i la humanització és molt i molt important, però darrere de tot això té que haver-hi una font de coneixements important. O sigui, infermeria és una ciència i està basada en evidència. Aquestes evidències només són possible si darrere hi ha una recerca infermera, una recerca sanitària, on et diu quina és la millor manera per atendre, per donar suport i per gestionar tot això. Un professional no només ha de ser fer una bona pràctica, sinó que ha de fer una bona investigació i fer créixer el coneixement. Jo crec que encara ens queda molt a la societat de saber lo important que és la infermeria. Infermeria al final s'ha d'acabar fent valorar. Crec que estem per molt bon camí, que com a professió estem aconseguint molt, però hem de continuar lluitant. Ahora parece que se ha hecho mucho más visible y obvio me encantaría que esto perdurara en el tiempo. He vist molta implicació en donar un cop de mà en aquesta situació. Una entrega a la seva professió, que això ho hem vist ara, espectacular. Què és el que més m'agrada de la meva feina? La verdad es que es una profesión, para mi manera de ver, muy agradecida. És dur, però és molt gratificant. És una feina, però a la vegada és una passió.